què et sembla si fem una excursió aquest cap de setmana? Estaria bé. Sí? Però haurem de consultar el Pla Alfa. El Pla Alfa és un procediment operatiu dels agents rurals en què s'estableixen les actuacions dels efectius de vigilància i prevenció d'incendis forestals. Per adaptar-se a la situació de canvi climàtic, aquest pla ha incorporat un nou nivell màxim que s'activa en situació de perill extrem d'incendi forestal i que implica mesures com la restricció d'accés a espais naturals. Informa-te'n a interior.gencat.cat/plaalfa 012. La millor resposta. Generalitat de Catalunya.